tant com ho menen. Però no se va pensar ni se va posar l'enfant, sinó que se'n va fer el que ho vol. Demanant i demanant com hi sàpiga, fins que va provar un mena. Però com va provar un mena, va provar un messies gran, l'infant Jesús, l'infant de cau. I això és l'ensenyança que vol d'home nedar. Tots nosaltres, tots nosaltres.